que jo li deia és que la reflexió aquesta de que ens fotran fora és bastant curiosa quan resulta que en lloc de fotre fora Grècia pels incompliments ja porten tres rescats i pràcticament més de mig bilió d'euros, gastats en que Grècia no marxi d'Europa. Llavors seria molt paradoxal veure els esforços dels contribuents europeus donant diners i diners a cabassos perquè, i a més, conculcant la voluntat popular del poble grec que vol renegociar aquest deute, doncs seria molt curiós veure com una institució gasta molts diners per no fotre fora Grècia i a nosaltres ens fotria fora a la primera, i a més, allò que diuen, un dimarts per la tarda Catalunya queda expulsada de Gran Hermano, no? Això és absolutament ridícul, i ja està, vull dir, és simplement ridícul. No, sí, no clar, més, però sí... El... No